Bé, l'última bona pràctica és el català fa vendre, recursos lingüístics i bones pràctiques empresarials, a càrrec de Josep Planes Mercè, coordinador de dinamització del Centre de Normalització Lingüística de Girona. Endavant, si us plau. Bé, bon dia a tothom. Toca fer l'última bona pràctica, això sempre és difícil, i tal com ha dit en Biel, també intentaré ser molt ràpid per no allargar-me, ja estem gairebé fora de temps. A veure, aquest és un projecte... Perdó, un moment. És que no és aquest. Perdoneu. El projecte El català fa vendre, recursos lingüístics i bones pràctiques empresarials, és un projecte que s'ha iniciat com a tal aquest 2013 i, per tant, encara està en execució. Ja veurem al final que en podem fer una part d'avaluació del tros que hem fet, però no en podem fer una avaluació global, perquè la idea és que durant el 2014 i durant el 2015 continuï i s'ampliï. De fet, és fruit d'un procés de treball amb organitzacions empresarials que des del centre de Girona, com la majoria de centres suposo quan es treballa amb empreses, hem intentat portar sempre a terme. Treballar en el món de l'empresa sempre ha sigut difícil i hem intentat sempre treballar a través de les organitzacions empresarials. Hi ha antecedents, uns quants antecedents, no m'allargarem els antecedents, no recolarem molt, però sí citar un parell o tres d'antecedents que són els que ens porten una mica a arribar en aquest projecte. D'una banda, des de fa molt de temps, el centre col·laborem amb diverses revistes sectorials, com pot ser l'Empresarial Girona, que és de joves empresaris, o com pot ser el butlletí del Col·legi de Mediadors i Assegurances, la PIA del Col·legi d'Arquitectes i d'altres. I en aquestes revistes el que intentem sempre és introduir, fer-hi articles, sempre centrant-nos molt, que és com ens hem volgut centrar sempre normalment, amb associar excel·lència lingüística amb qualitat de servei. Més que la majoria d'aquests textos, més que ser textos de terminologia, de llengua, són textos més de sensibilització, o articles més de sensibilització. Durant molts anys també vàrem estar editant diversos butlletins La Llengua al Dia, que eren uns fulls d'assessorament lingüístic sectorials, n'hi havien de molts sectors. Aquest, que era el de l'àmbit de la salut, és el que va durar més temps, fins l'any passat va estar vigent, d'altres varen durar menys temps, havien fet en el sector de les immobiliàries, les autoescoles, per tot el... empreses en general, en el cas del servei d'Olot, diversos. Com deia, sempre hem tingut molt d'interès en associar excel·lència lingüística i qualitat de servei, i per això, per exemple, com a antecedent també podem citar aquesta col·laboració que vàrem fer l'any 2011 amb l'Ajuntament de Girona, que ja anava una mica més en la línia del català fa vendre, que és el que veníem a presentar, que es deia que el llegir no ens faci perdre l'escriure. En aquest cas, aquesta estava molt específicament pensada pel sector d'arts gràfiques, publicitat i màrqueting, i el subtítol era L'excel·lència lingüística afegeix valor a l'empresa. Eren diverses microponències adreçades en aquest col·lectiu on es parlava des de com millorar la imatge de l'empresa, com millorar la comunicació de l'empresa passant per marc legal o per com aplicar el multilingüisme a l'empresa. Eren diverses comunicacions. Això va tenir fort èxit i ens va esperonar a fer coses semblants. Una mica ara mateix, el CNL de Girona, el sector empresarial, estem una mica aquí. Participem del grup d'empreses dins de la Comissió d'Organismes i Serveis per la Normalització Lingüística de Girona. Aquest és una comissió que ja fa molts anys que funciona, que agrupa tots els organismes que treballen d'alguna manera amb la normalització lingüística, i des de fa uns 5 anys s'hi va afegir un grup específic d'empreses. És un grup que ens reunim
periòdicament, com a mínim un cop cada trimestre, per intercanviar experiències, per proposar-nos coses. En aquest grup que dirigeix la Direcció General de Política Lingüística hi som nosaltres, hi ha l'Ajuntament de Girona, hi ha el Departament d'Ocupació i Empresa de la Generalitat, hi ha el Servei d'Ocupació de Catalunya, hi ha un representant també de l'Agència Catalana de Consum, hi ha el Servei Lingüístic d'UGT, el Servei Lingüístic de Comissions Obreres, hi ha la PIMEC, hi ha la FOEC, que és l'Associació Empresarial de Girona, hi ha la Confederació de Comerç de Catalunya i últimament s'ha incorporat Plataforma per la Llengua i la Fundació Vincle. Per tant, des d'aquest grup d'empreses podem interactuar amb molts sectors. D'altra banda, hem creat dins el centre un grup de treball específic amb tècnics del centre, 5-6, oscil·len a vegades perquè hi ha gent que entra en el grup on surt, un grup de treball d'empreses per portar específicament totes les actuacions relacionades amb empreses. Fruit d'aquest grup, el que n'ha sortit primer va ser una pestanya dins la pàgina web del Centre de Normalització específica per a empreses, està una mica a les beceroles, ja conté informació, hi ha un correu electrònic específic per a empreses, no hi entrarem per no perdre més temps, és una pestanya com les que podeu tenir qualsevol centre, però sí que pretenem que sigui una mica el vincle del centre, que a la llarga vagi siguent el vincle del centre cap a les empreses, i d'altra banda vàrem elaborar un tríptic a partir del tríptic general, el mateix tríptic exactament amb la mateixa imatge del tríptic que tenim per empreses, adaptat específicament a Girona, amb les dades, s'inclou aquí dins un full que no hi és, amb les adreces de Girona, no les vàrem posar en el tríptic perquè canvien molt i ens trobàvem que ens inutilitzaven el tríptic al cap d'un any o al cap de mig any perquè hem de tenir present sempre que al centre de Girona som 19 serveis, llavors és molt fàcil que algun servei canviï d'adreça, canviï de telèfon o tingui alguna variació. Per tant, vàrem partir aquí ja també de les necessitats de l'empresa. En lloc de dir us oferim això, era molt, segurament necessiteu això, us podem oferir això, responsabilitat social, gestió del multilingüisme i comunicació eficaç. Bé, fruit de tot això i d'altres antecedents que podríem citar però que no tenim temps, evidentment, i que no és el moment, neix en el marc de tot això l'ocasió de col·laborar amb la Cambra de Comerç, molt més específicament de com ho havíem fet. Amb la Cambra de Comerç ja hem treballat des que existim, però de maneres més puntuals, ja fos per presentar un material o per difondre alguna activitat. Però a partir del 2008-2009 sí que hi ha establim una col·laboració molt més estreta que en el primer moment esdevé aquesta campanya, la campanya que es va fer l'any 2008 però va durar durant tot el 2009. És una campanya que es fa a partir d'una subvenció que rep la Cambra de la Direcció General de Política Lingüística, que ens proposa de dirigir nosaltres una mica la campanya i acaba sortint en català per molts motius, en català per molt bones raons, que ja torna a incidir en l'aspecte de la sensibilització de l'empresari. Sí, la idea de que el català no és una nosa a l'empresa, sinó que al contrari, que el català l'ajudarà com a empresari. És una campanya que es basa bàsicament en una carpeta, una llibreta i un bloc tipus post-it de fulls adhesius amb unes frases, cada una aquí no es poden llegir, però aquí per exemple diu afavoreix el tracte personalitzat i proper, o fidelitza la clientela, un seguit de frases, i se n'ha dit en 2000 i es distribueixen a tots els associats de la cambra. Seguint amb aquesta col·laboració, ja l'any passat ens proposem a la cambra la possibilitat de fer la presentació del llibret a l'empresa en català poc temps després que s'hagués fet aquí a Barcelona. La cambra ho veu bé i conjuntament amb Vincle, amb PIMEC, amb Comissions Obreres, amb UGT, vaja, amb la majoria de gent i amb la col·laboració del Punt Avui i de Televisió de Girona, portem a terme la presentació. Aquesta presentació es fa a la seu de la cambra i esdevé un veritable èxit de públic, o sigui, la sala, ho vàrem fer en una sala que tenia capacitat per unes 80-90 persones i vàrem haver d'habilitar un annex perquè no ens hi cabien. Vàrem veure que la col·laboració funcionava, això es va complementar amb una taula rodona a TV Girona, que es va anar passant per altres televisions de la xarxa de televisions locals, més o menys, no exactament, però amb els mateixos representants que hi van haver en aquesta taula rodona, i a partir d'aquí sí que hi ha
La cambra veu que la col·laboració funciona bé, nosaltres també veiem que amb la cambra ens hi entenem molt bé, i neix la proposta del Català fa vendre. El títol és nostre. Ells, els que ens proposen, la cambra de fet, és que ells organitzen aquest any, per primera vegada, uns tallers de comunicació, que en diuen tallers de comunicació per a l'empresa, que adrecen a tots els seus associats. Són, en principi, eren tres tallers, al final, per qüestions pràctiques, queden reduïts a dos aquest any. Són tallers adreçats a l'empresari, bàsicament per explicar-li la importància de la comunicació en la seva, amb el seu treball diari. Per exemple, aquest segon és apren a argumentar, apren a defensar-te, i és per com argumentar les posicions pròpies fàcilment, i sobretot, per exemple, davant de la premsa, davant de notícies que puguin sortir negatives, etc. I ens proposen que en aquestes tallers que s'adreçaran, ja dic que són tallers que duren 8 sessions, perdó, de 2 hores cada taller, ens proposen que una d'aquestes sessions corri a càrrec del Consorci i que sigui bàsicament per sensibilitzar l'empresari i donar-li recursos per poder funcionar. Aquesta crec que és el gran èxit del projecte, de la proposta, perquè per la resta no deixa de ser una sessió de sensibilització com s'ha fet tantíssimes vegades. Però aquesta no és una sessió bolet, una sessió que proposem des del Consorci, sinó que neix dins una proposta de la cambra, en principi, ja dic en principi, després com valorarem, veurem fins a quin punt hem assolit, en principi, amb uns temes que l'empresari l'han d'interessar, perquè la cambra pregunta a l'empresari quins temes el poden interessar. Després veurem que costa moure l'empresariat fins i tot en aquest sector. Després també ens adonem que la sessió és prou interessant com per vendre-la tota sola, i s'ofereix la possibilitat que es pugui apuntar gent en aquesta sessió puntualment, independentment de que no participi en la resta de taller. Creiem que això, per properes, en els dos que s'han fet només una persona va assistir-hi que no participava al taller, però pensem que per properes edicions sí que pot ser interessant fer les dues versions. Es fa un anunci que ens el proposa, fem la cambra mateix, i la cambra el difon a tots els seus associats, i nosaltres també el difonem a través del nostre web. Bé, doncs això és una mica el projecte. Els objectius són una primera part, de fet es resumeix tot en dues presentacions de presi, una primera part en què sensibilitzem de la importància de l'excel·lència lingüística com a garantia de qualitat de servei, però sense menjar gaire el coco, ja ho veurem, una mica a base d'exemples reals, i a continuació, com ja hem dit a l'empresari que és important utilitzar el català, i el que és important utilitzar-lo amb qualitat, oferir-li recursos perquè el pugui fer servir en qualitat. Primer ens pensàvem que la segona part podria ser una mica avorrida, amb el sentit que molts dels assistents ja ho coneixerien, i ens vàrem endur una veritable sorpresa. Ja us ho exposarem, perquè ens vàrem endur una veritable sorpresa. L'estructura de la sessió, hi ha una primera part, que és la qualitat lingüística, una necessitat per garantir la qualitat de servei a partir d'exemples reals. A continuació, senzillament exposem, que ja ara ho veurem, perquè passaré unes quantes imatges, els recursos per aconseguir això, explicant-los que hi ha aquests recursos, però sense presentar-los. Senzillament fer un tastet de que ja tenim tot això. I vam fer un petit incís al marc legal, ja en parlarem, molt, molt breu. També una petita pinzellada sobre l'oportunitat que ens pot donar el multilingüisme per introduir-hi, també havíem vist en algun cas, no recordo qui era, que deia A més B més C, doncs més D, doncs seria una mica això, aprofitar que si tenim tres llengües no ens costa tant afegir-hi la quarta. Aquí també, ja ho explicaré després. I finalment la segona part, amb una presentació pràctica de recursos que se centrava bàsicament en correctors, traductors, diccionaris, i finalment arribar a l'Optimot. La primera part, que era per disposar a usar els recursos que després presentarem, començava, n'he portat dues, però n'hi havia unes quantes més, i es anaven variant depenent de... perquè sabíem els usuaris que vindrien i quin sector eren, no? Dos exemples, el primer sobretot, doncs, d'una qualitat molt bona, una gent que s'ha gastat diners, segurament hi ha un dissenyador darrere, intenten oferir imatge, fins i tot es preguntava
que hi entraríeu, no?, en principi, però des d'aquí poder no ho veureu, però que han posat cerveses amb C. Dius, home, si t'has gastat tants diners, no costava tant buscar el diccionari com s'escrivia cerveses. Teníem alguns casos, fins i tot no l'he portat, d'una campanya d'una botiga que no s'entenia, o sigui, havien gastat molts diners, però havien posat S'única, S apòstrof única, i era una campanya, bé, suposo que es pot dir, de la cadena de perfumeries Douglas, i és prou important, i havien posat S apòstrof única. Esclar, tothom preguntava què vol dir S'única. Esclar, era un resultat d'haver passat per un traductor automàtic una campanya en castellà que ja estava mal escrita. Era C única, però en castellà no hi havien posat l'accent. I llavors, al passar pel traductor, el C única es havia convertit en S'única. Què volia dir? Que el missatge es perdia. Era, tot això era intentar fer veure una mica l'empresari això. Aquesta ja és espectacular perquè amb 6 paraules hi ha 4 faltes, o amb 8 paraules hi ha 4 faltes. Aquest de, no sé si ho veieu, muntatge amb O, immediat amb N, canviem amb N, amb M, B baixa... bé, ja quasi bé no ho podíem fer més. A partir d'aquí, entrem en un segon apartat, unes petites pinzellades per mostrar també, volíem mostrar la vitalitat i la importància que té el català en el món empresarial. Fer veure que no estem davant d'una llengua minoritària en el món empresarial, com a vegades algun empresari es pensa, no? És que si surto de Catalunya, bé, eren unes quantes dades sobre pàgines web en català, bé, aquí n'hem posat una que era la 27 llengua del món en pes econòmic. I a partir d'aquí, un cop això ja estava més o menys clar, quines eines tenim? Les dividíem en cada una i llavors les presentàvem una a una, els verificadors, l'OptimMod, el TermCat, els traductors i altres, com l'és a dir, hi podrien ser. Evidentment la presentació era més llarga. Un cop dèiem quines eines tenim, què hi podem buscar en aquestes eines? I en la segona part també les tornàvem a treballar. Perquè a vegades molta gent es queda amb la idea de que en el diccionari només s'ha de buscar si està bé o malament una paraula, no? I no veu més enllà i qui pot buscar, sobretot a l'OptimMod, moltíssimes altres coses. Aquí obríem un petit incís sobre marc legal, no volíem deixar-ho de banda, no hem volgut mai que el marc legal sigui la causa principal o vendre-la com la causa principal per usar el català, però sí que podem deixar constància que hi és, que hi ha un marc legal i que cal complir-lo, i que cal complir-lo igual que es compleixen la resta de marc legal a l'empresa. I fèiem una mica d'incís a l'etiquetatge, no hi entrava en molt detall perquè és un tema relliscós, però sí que volíem deixar bastant clar que com a mínim no hi havia res que prohibís etiquetar en català. Era una mica l'imatge que volíem vendre, més enllà d'entrar en lleis concretes. També fèiem una repassada dels usos del multilingüisme en els tres àmbits principals en què es pot trobar multilingüisme: retolació, publicitat i pàgines web. Entràvem una mica en detall en pàgines web a partir del llibre del multilingüisme a les pàgines web de l'empresa, que és un llibre que ja és bastant antic, però com a contingut encara és molt vàlid. I també fèiem una mica d'incís, ara no hi entrem, evidentment, amb el multilingüisme o el bilingüisme estúpid. I presentàvem exemples, doncs, de bastant divertits que deien entrada, entrada, no? I que sabíem que era català i castellà perquè al costat hi havia sortida, salida, perquè si no, no ho veies, no? O exemples d'aquests de multilingüisme o bilingüisme innecessari, també els intentàvem fer veure una mica això. Finalment, evidentment, presentàvem els serveis del consorci, qui érem, què podíem oferir, la xarxa territorial del CNR de Girona, l'assessorament lingüístic, la formació, la pàgina web específica d'empreses, i entrem i l'ensenyem. I a partir d'aquí ja entràvem a la segona part, que no hauria de dir sensibilització, sinó que hauria de dir recursos. Vaig fer un retallar enganxar i no vaig canviar el títol, perdoneu. No, ja no era sensibilització, sinó era ús d'aquests recursos. Bé, aquí primer fèiem una entrada en els traductors, els n'hi proposàvem tres i els fèiem servir. O sigui, ensenyàvem com funcionaven aquests traductors i volíem vigilar molt amb els temes dels paranys de traducció. I posàvem exemples reals de paranys de traducció trets de correccions que hem fet al centre, de correccions que ens han arribat com el S'única, vaja, de paranys reals de traducció per fer veure que, malgrat haver passat per un traductor, val la pena que es revisi. Exactament el mateix amb els correctors automàtics. Teníem un text, un petit text, passat per un corrector que havia deixat diverses faltes, però en canvi havia marcat, era un text provocat, aquest no era real, però havia deixat com a bona coses que eren dolentes. Llavors,
Això els presi, els penjarem, primer els volíem provar, però estaran disponibles ja, com que hem vist que funcionen, ja els penjarem i podreu veure que després es va a cada un d'aquests errors concrets. Petites pinzellades de diccionaris. Aquí he posat el d'Enciclopèdia i diccionaris.cat, però també entrava amb el de l'IEC, òbviament. Els ensenyàvem que en el diccionari s'hi pot buscar més coses, els expliquem de les que es creuen, per acabar una mica amb Optimot. La sorpresa, després de la valoració ara mateix ho veurem, ens la vàrem endur que en varen assistir 14 empresaris, 14 persones, de les 14 persones, a la pregunta que fèiem sempre, quanta gent coneix Optimot, dues coneixien Optimot, i una el feia servir, de les 14 persones. Això ens va sorprendre, perquè potser estem una mica tancats en el nostre món i ens pensem que tothom coneix Optimot i tothom sap què es pot fer d'Optimot. I el que la feia servir ens va demanar, expliqueu-me com la puc fer servir, perquè quan faig una consulta en surten tantes coses que no la sé resoldre. Com podeu veure, una sessió bastant convencional, però que tenia aquest valor afegit d'estar inserida dins d'això. La valoració, de moment n'hem fet dues sessions, però ja tenim el compromís de la cambra dels tres tallers que tenen previstos per l'any que ve tornar-hi a afegir aquestes sessions amb alguns canvis per mirar d'incrementar la gent que assisteix. Van assistir, he posat 7 assistents per arrodonir, van ser 7 i 8, en el segon n'hi havia 8, van assistir, així, dit així, sembla que és poca gent, en principi, perquè, esclar, fer una sessió per 7 persones, primer, que els tallers en si ja estaven pensats per poca gent, o sigui, es tancaven en 15. El màxim que hi podien haver, que acceptava la cambra, era 15, fins i tot es feia en una aula que no hi cabia més gent. Creiem que eren 7 persones importants, perquè eren gent del món i bastant multiplicadores, perquè tots eren persones que treballaven en l'àmbit de comunicació de les seves empreses i per tant era bastant important. Varen tenir una valoració molt positiva. No hem fet enquestes de valoració en aquesta primera sessió, però sí que ens hem reunit cada vegada quan ha acabat, com que eren pocs, tant amb els assistents com amb el responsable de comunicació de la Cambra de Comerç, que és qui organitzava tot això, perquè ell sí que es posés en contacte i ens fes posteriorment una valoració que ha sigut positiva sempre i molt positiva, vaja. Fins i tot gent que ha dit que si ho hagués sabut hauria vingut, no? Que de la mateixa empresa. Ja està, és l'última. La nostra idea a partir d'ara, que ja l'hem posat en marxa, és estendre aquestes sessions, ja que les tenim i hem vist que funcionen i que això pot generar altres sessions semblants. El que volem és, a partir d'aquestes sessions, obrir la possibilitat per entrar en altres organitzacions. De moment ens hem posat en contacte en 4 amb l'Associació d'Hostaleria i Turisme Costa Brava Centre, que ja ens han dit que sí, que volen fer-ho i que a partir del gener posarem fil a l'agulla i al març segurament es farà. Ens hem posat en contacte amb la Federació d'Hostaleria de les Comarques de Girona, que també ens ha dit que estan interessats i per tant ho podrem tirar endavant. I amb AENTEC, que és una associació de Girona que agrupa empreses de noves tecnologies amb la qual tenim un conveni signat per una altra cosa, però que estem esperant resposta, però que segurament també serà positiva, i fins i tot amb la FOEC, la Federació d'Organitzacions Empresarials de Girona, que semblen interessats en el tema, quan sempre havia sigut, per ser una associació molt gran, una mica més difícil d'oferir un producte concret. No sé si ha anat molt de pressa, no sé si ha quedat més o menys clar, però tampoc volia passar-me del temps que anàvem marcant. Gràcies per cenyir-vos amb el temps. Si hi ha alguna pregunta per acabar l'última pràctica. Allà baix. Hola, sóc l'Anna Saperes del Centre Normalització de Reus. Us volia preguntar quina durada tenen aquestes sessions i també si la sessió o tota la sèrie de sessions són gratuïtes o els assistents paguen. Gràcies. D'acord. A veure, en aquest cas la durada la vàrem adaptar a 2 hores. Més o menys distribuïdes 45 minuts la part més de sensibilització i hora 15 minuts la part d'usos dels recursos. Es pot
està preparada perquè es pugui estirar i escurçar força, perquè en la part de recursos pots entrar a més coses o menys, en la part de sensibilització pots entrar a webs o no entrar-hi. Jo crec que el mínim per fer-la en condicions és una hora i mitja, i si es tinguessin 3 hores es podria fer amb més tranquil·litat, perquè potser el que hem trobat a faltar algunes vegades, i cada vegada hem acabat, ha sigut de 2 hores per tardat més, ha sigut la possibilitat de sempre deixem 10 minuts de debat però deixar-ne una mica més, perquè malgrat ser poca gent sempre n'hi ha hagut bastant. En els dos casos han volgut saber moltes més coses. Això per una banda. I per l'altra banda, en aquest cas les hem ofert gratuïtament, aquestes dues sessions, perquè la idea, no ho he volgut explicar perquè no entrava dins d'això i no volia extendre'm més, la idea és que això va lligat a una segona proposta que diguem píndoles formatives, que són ja sessions més llargues, sessions que depèn de quina, de moment en tenim programades 9, sessions que van des de les 4 hores fins a les 20 en algun cas, que aquestes sí que serien posteriors en aquestes primeres, que serien com un tastet, per dir-ho d'alguna manera, i aquestes sí que ja serien de pagament. De moment en la cambra ho hem ofert amb aquestes condicions. Ja dic que està tot, de fet la segona sessió la vàrem fer fa un mes escàs, encara no, 3 setmanes. Sí, Joan Abril, Política Lingüística. Només una cosa que comentàveu del Codi de Consum i de l'esment sobre la prohibició, no, que no es prohibeix etiquetar en català. Potser estaria bé fer un to i amb més proactiu i més de drets i deures, igual que el Codi de Circulació, doncs com una cosa normal, de normalitat, i perquè no hi hagi indefensió per als ciutadans, sí, doncs, a l'hora de que les empreses, els comerços, doncs, en fi, retolin en català, perquè és una cosa doncs ben normal. No, parlava només de l'etiquetatge, eh? El tema de retolació, per descomptat, que va a part i que el codi ho deixa claríssim. Parlava del tema d'etiquetatge perquè el tema d'etiquetatge no és tan clar com és el de retolació, com és el d'informació interior o en alguns aspectes o en alguns casos. Llavors, tampoc era, ja ho he dit, que el tema de marc legal era molt breu, o sigui, era un 5% del que seria tota la sessió. I el que volíem deixar clar com a mínim, era que etiquetar en català és perfectament legal i que no hi ha ni legislació espanyola ni legislació europea, que és el que surt a vegades, és que tal legislació europea diu que ni legislació espanyola ni legislació europea que ho impedeixi. I és més que hi ha algunes dades que hi han de ser obligatòriament en algun tipus de productes. A partir d'aquí, en aquestes píndoles formatives, hi ha una sessió específica de marc legal que en aquest cas s'ha fet només una vegada al Pla de l'Estany, també amb empresaris, amb emprenedors, en aquell cas va ser, i aquí sí que es deixa molt clar la necessitat, el que diu el Codi de Consum, el desenvolupament del Codi de Consum. Aquí era una senzilla pinzellada, però sí, ho tenim present, eh?